Sens dubte, el partit més atractiu de la 18a jornada a la tercera divisió serà el que disputaran aquest dissabte a les 4 de la tarda la Pobla de Mafumet i el Terrassa Futbol Club. No només perquè s'enfronten al líder davant d'un equip que vol entrar per primer cop en llocs de play-off, sinó perquè el maig es disputarà al nou estadi de Tarragona, escenari dels partits del Nàstic. La il·lusió és màxima a les files agarenques, que volen recuperar els dos punts perduts en el darrer partit contra el Prat a l'Olímpic. Bueno, para nosotros es una motivación extra. Ya era de por sí suficiente por enfrentarte al líder, pero aparte ya en ese escenario, o sea, por lo tanto, están los chicos muy motivados, con muchas ganas de jugar y de intentar ganar. Es una buena prueba para nosotros, son tres puntos en el que lo afrontaremos con muchísimas ganas y con ganas de competir y de demostrarnos a nosotros mismos de que somos capaces. La Pobla de Mafumet porta tota la temporada a la zona alta de la classificació. Presenta la millor defensa del grup, amb només 14 gols encaixats, i n'ha marcat 24, 5 menys que el conjunt de David Pirri, que posseix el millor registre realitzador. L'equip de Martín Posse ve de guanyar 1-2 al camp del Cué, al Vilassar de Mar. El tècnic del Terrassa preveu un partit molt disputat davant d'un gran rival. Bueno, pues un partido en el que los dos equipos van a tener mucha la posesión del balón, en el que se va a ver, pienso yo, a priori un buen juego, en el que pienso que el aficionado puede disfrutar por los dos estilos de juego que tienen los dos equipos, y un equipo de la Pobla pues, en el que es un filial con muchísimas ganas, como he dicho antes, con muchísimo talento, y si es el líder es porque hace muchísimas cosas bien. David Pirri només tindrà la baixa per sanció del lateral dret Guillem. Jou té molts números d'ocupar aquesta posició al camp. S'espera un bon nombre d'aficionats del Terrassa, ja que s'ha omplert un autocar per viatjar a Tarragona. L'entrada al nou estadi és gratuïta, per la qual cosa no es descarta que viatgin més en el seu cotxe particular i aproximar-se així al centenar de seguidors. El partit, que serà dirigit per Raül Calle Martínez, es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.